Mira, David, mira això, mira com ho fa. És ràpid, es pot fer, perquè set sí que no importa seure. És així, i ja ho t'has fet. El pots passar per damunt o per davall. I ja ho t'has fet. Ai, que bo que és aquest, tu. Aquest és rapidet de fer i fàcil, senzill. I és un nus d'escot? No, saps de guia. Sols de guia. Estàs de guia. Sí, sí, sí. Si et passes per davall, sota Fas queda. com una vaga per damunt. Fas com una coca per damunt, no? És que només- Com una gassa. Com si només empreses un cap, o sigui, només tens en compte aquest. Sí, Fas així sí. i el passes. Després aquest, el passarem per l'altra banda. Vale, guapo. Molt bé, Santi. Guapo. I aquest tens... O sigui, xicot només l'entres. Sí, L'entres i ja està. i ja està. I estires de l'altre. Sí.